Bé, precisament enguany, avui estem a la piscina del DIR de Piscines i Esports, es celebren 20 anys de la Fundació amb l'esclerosi múltiple i concretament amb aquest acte, que és el Mulla't, no? Aquestes persones que des de fa molt temps venim a diferents piscines de Catalunya i ens mullem com un acte simbòlic de suport a la Fundació que lluita per millorar les condicions de vida i que lluita contra, per entendre'ns, la malaltia de l'esclerosi múltiple. Em sembla que és una bona manera de donar suport a aquesta gent exemplar que fa molts anys que lluita i que lluita amb totes les seves armes, amb totes les seves capacitats, que em consta que a més són molt bona gent des d'un punt de vista d'eficàcia de la seva feina i que a més aquesta feina sempre és, diguem-ne, una llum d'esperança de cara a tota aquella gent afectada per aquesta dura malaltia i que veuen en la tasca d'aquesta fundació de l'esclerosi múltiple, torno a dir, aquesta llum d'esperança també de cara al futur. A base de posar-hi tots al coll, a base de mullar-nos tots, mai millor dit, podrem posar el nostre petit gra de sorra perquè aquestes persones afectades per l'esclerosi múltiple puguin viure en millors condicions.